d'aquest dia són moltes actes. El Club de Bàsquet de Santa Maria, mireu, fa tallers encaminats a conscienciar des de la vessant esportiva els jugadors i les jugadores i han dissenyat una eina molt curiosa, el violentòmetre. Najero Mut ha anat a veure de què es tracta, mireu. Així és, i per això avui venim fins aquí, fins en el poliesportiu a Santa Maria, aquí on ara mateix se troben entrenants de categoria d'infantils femenina i volen conèixer en què consisteix aquesta campanya d'enguany entorn a aquest 25N. Virgínia, bones tardes. Buenas tardes, què tal? Molt bé, encantats de ser aquí. Conta-mos en què consisteix aquesta campanya que heu preparat enguany i concretament això que veiem aquí. L'anomenau el violentòmetre, no? Efectivament, és una campanya que estem fent de prevenció de les violències sexuals. Hem dissenyat una eina que ens ajuda a identificar aquelles conductes, aquelles manifestacions d'expressions vinculades a les violències sexuals que trobàvem habitualment i de qualque manera els nostres jugadors i jugadores se'ls ajuda a poder saber que s'identifiquen o observen o reben qualsevol tipus d'aquestes conductes són totalment denunciables i rebutjables. Per tant, és una manera d'ajudar a la prevenció, no? És una manera d'ajudar a la prevenció. A més, veiem que podem veure com a diferents nivells, no? Vendria a ser un termòmetre. Efectivament, és un termòmetre, no hi ha diferents nivells o graus de perillositat. Normalment els que estan en la primera part del termòmetre són aquelles conductes que són molt normalitzades però que són perilloses en si mateix perquè poden tenir una evolució cap a les que són encara un poc més greus. Però sí, aquesta seria la diferència de les intensitats de les violències sexuals que poden trobar. Moltíssimes gràcies, Virgínia. Volem parlar també amb en Pep. Pep, bones tardes, com va? Bones tardes. Conta-mos per què heu duit a terme enguany aquesta campanya. És important conscienciar també en el món de l'esport. Jo crec que és molt important, crec que basta haver mirat, seguit els mitjans de comunicació darrerament els tipus de notícies que estan sorgint, crec que fins i tot s'ha agreujat darrerament tota aquesta problemàtica i de totes maneres és un tipus de feina que estan fent des del primer any que varen agafar el club. Se va constituir el comitè d'igualtat del club i cada any, al voltant del 25N, feim una activitat semblant en aquesta. Moltíssimes gràcies, Pep. Si vos sembla, anem a parlar també amb aquestes nines, amb aquestes jugadores que ara mateix se troben aquí entrenant en el poliesportiu de Santa Maria. Volem parlar amb elles perquè mos contin què els hi pareixen aquestes iniciatives. Paula, Martina, bones tardes, com estàu? Bon dia. Moltes gràcies, bé. Conteu-mos, vosaltres avui fareu aquest taller que està englobat en aquesta campanya. Què vos sembla? Trobeu que és important de conscienciar en aquest sentit? I a jo me sembla molt bé que fem això perquè si començam a adaptar aquestes coses quan som petits, ja quan som més grans mos ve com a més fàcil com a ajudar a la igualtat en els dos gèneres. En el teu cas, Martina, supos que també, no? Trobes que és necessari, no? Jo trobo que sí que està molt bé perquè el mateix que ha dit ella, si ho adaptam ara que nosaltres som petites, de grans, també ho podrem adaptar en els petits i si ara totes ens adonem compte d'això, que podem millorar i això, de grans ho podem adaptar. Molt bé, doncs Martina, Paula, moltíssimes gràcies. Ja ho veig, d'això se tracta d'educació i també de prevenció per tal de que no hi hagi, per tal d'evitar aquestes conductes masclistes.